Aquesta és la placa que explica que fa 111 anys que es va fer la primera ballada de sardanes aquí a Ribes, a la plaça de la Vila. A partir d'aquesta efemèride, d'aquest aniversari, vam decidir presentar-nos als pressupostos participatius no només per demanar una placa, sinó per demanar que la sardana fos més present a Ribes. Ens va semblar que era una bona excusa aquesta del 111 aniversari. Ho vam fer, vam presentar pressupostos participatius, la gent ens va votar i gràcies a això vam tenir un bon pressupost per poder organitzar diferents ballades de sardanes, una d'elles una ballada escolar inclosa, i del que estem més contents és que a partir d'ara les sardanes tornen a ser presents a la festa major. A nosaltres ens va funcionar molt bé això dels pressupostos participatius. Us convidem a que si teniu alguna idea pel poble, per alguna cosa que ens pugui interessar a tots, doncs us hi presentem.